Acabada la presentació, els elogis i les disculpes, ha tocat posar-se a fer feina. Sergi ha dirigit a les 5 de l'hora baixa el seu primer entrenament com a màxim responsable tècnic del Mallorca. Aquesta és la crònica detallada del que ha passat a la ciutat esportiva. A poc es coneix les tresques de Son Bibiloni. I a mesura que ha anat passant l'hora baixa, ha anat connectant amb els seus nous jugadors. Gairebé mitja hora ha durat el discurs de Sergi Barjuan al vestidor. El tècnic, pel seu semblant, ha arribat amb ganes i energia. Aquí s'adona que l'Ago Júnior va tot sol al seu darrere i amb ell recorre amb un somriure tot el camí fins al camp d'entrenament. Aquest jugador del Barça no afronta el repte tot sol. Arriba amb els seus homes de confiança, que també s'han posat per feines. Ramon de Quintana, qui el teniu parlant amb Juste, és el segon entrenador. I qui es posa el dia amb els porters és Julio Iglesias, qui des d'avui ocupa el lloc de Miqui Garro. El quart home és Vicente Fuensalida, analista de l'equip. I pel que hem vist avui, venen amb els deures fets. Només el president Monti Galmés ha interromput l'estat de concentració del míster, capficat en els seus inseparables papers. Poques pistes ha deixat avui quant al possible 11 titular. El català té tota la plantilla disponible i sembla que Joan Oriol i Òscar Díaz són benvinguts al seu equip. Avui tot han estat confidències. Una complicitat especial té en Campa Badal, amb qui va coincidir a les categories inferiors del Barça. Enmig del cercle d'estirament, Sergi Barjuan ha fet la darrera xerrada. Cabrero, com a portaveu, sembla remugar. El tècnic vol implantar el seu sistema de feina. D'aquí a 3 dies han d'arribar els resultats.